Neokinoc ve d'una paraula que va ser creada per un realitzador rus que es deia Ziga Vertov en l'època de les avantguardes, on a la Unió Soviètica hi havia moltes tendències cinematogràfiques. Un cinema sense actors, un cinema sense guionistes, sense il·luminador, sense escenografies. Ziga Vertov deia que l'aconteixement, diguem, o allò real, allò que ell volia filmar, allà on estava la vida, allà on estava el remolí d'imatges que diguem, ens transporten constantment, és el carrer. Va inventar un nom que és aquest de Kinok, que vol dir Kino Oko, és una arrel de moviment o cinema, i ull, oko, ull, en grec. Els Kinoks, el que ell en deia Kinoks, eren aquests reporters que sortien amb les seves càmeres a copsar la vida. Nosaltres vam veure un paral·lelisme molt fort amb les càmeres domèstiques. Avui en dia estem treballant amb càmeres de telèfons mòbils, però en aquell moment eren videocàmeres domèstiques i era sortir al carrer i filmar. Dintre de les diferents investigacions de l'art actual, doncs hi ha molta gent que fa moltes referències a altres artistes, hi ha molta gent que fa referències a teòrics, estetes, etc. Nosaltres agafem la nostra inspiració no dels museus, sinó del carrer, sinó de la comunitat. Assumim molt bé que tot pot ser obra artística, des de Duchamp, que tots som artistes des de Joseph Beuys, també ho assumim perfectament, i avui en dia també hi ha una dissolució de l'autor, que no vol dir una desaparició del subjecte. Treballem com a col·lectiu, creiem en la cultura lliure, sobretot, advoquem per la cultura lliure, per l'educació, perquè no hi hagi una, no sé, una propietat sobre el coneixement. La televisió és un element de formació importantíssim des dels anys 70 fins ara per nens i joves, i actualment doncs hi ha la internet i l'audiovisual dintre d'internet, però això és una cosa bastant recent. Jo parlaria que fins a 2006 no s'ha imposat l'audiovisual dintre d'internet. Nosaltres estem ja molt acostumats a aquest llenguatge audiovisual, al llenguatge televisiu, i ens adonem que el llenguatge aquest és molt estàndard, molt fixe, molt encaminat a donar una sèrie d'idees. Veiem que és un negoci molt lucratiu, també hi ha grans coses com la publicitat. No hem d'oblidar el món simbòlic que crea la televisió, vull dir, tota aquesta imatgeria, tot això que al final es torna quotidià i real, i el món real ho assumeix com a propi, però que ve d'uns cànons o unes creacions televisives. Tots aquests plantejaments sobre què és l'analfabetisme en audiovisual, com s'ha de fer l'alfabetització, quina implicació té, diguem, en la societat, els mitjans de comunicació, què és la cultura audiovisual. Creiem que la gent està ja molt preparada tecnològicament i ideològicament per tenir veu en els mitjans, però també veiem que els mitjans moltes vegades d'alguna manera coarten la veu del ciutadà. Intentem estudiar molt el context i crear projectes segons el context. Per això moltes de les obres que fem, o de les peces o dels projectes, també inclouen un taller o una cooperació amb col·lectius existents implantats dintre de l'ambient on es crea el projecte. Treballem coses que puguin tenir una relació amb l'espectador, amb la gent que ens mira. El que fem és com reinventar una mica la televisió, tenir aquesta filosofia de reinventar-nos a nosaltres mateixos, trobant altres mètodes i reinventar també fórmules de comunicació. No sé quin seria l'espectador, per exemple, el nostre projecte, no? Hauria de ser gent interessada, pues, amb el desenvolupament tecnològic, amb l'experimentació audiovisual. Doncs de seguida vam veure que aquell projecte tenia bastant de potencial i no vam pensar en fer un projecte que començava i acabava en un temps fixe, que era a l'hora de presentar-lo, sinó que es podia seguir desenvolupant. Som un col·lectiu de creació, però que té un sol projecte, però que es ramifica molt i es segueix desenvolupant, i més que fer obres, fem eines. Eines de treball que reutilitzen per fer altres creacions, que poden seguir evolucionant i que donen uns certs resultats i que moltes vegades impliquen també conceptes, eh? No és simplement una cosa tècnica, sinó que a més moltes tècniques pues, tenen un concepte afegit, vull dir, no hi ha tecnologia innocent. Des de Neokinok també fem un desenvolupament tècnic i aquí tenim una sèrie
d'elements que hem construït i que serveixen per a diferents coses. Aquí tenim un element autoconstruït que seria l'equivalent a un videomató. Diem, una eina de participació en directe, instantània, que està fet amb un vídeo VHS de reciclatge. Aquí tenim una altra maleta que també és com un estudi de televisió, vull dir, perquè té ja una càmera implementada i té un dels prototipos que construïm nosaltres, que es basa en multiplexors de vídeo, però en li diem eines d'edició automàtica. Són les nostres taules d'edició, que va començar amb aquest model, molt senzillet, de quatre entrades, quatre RCAs i una sortida, i amb aquests botons nosaltres regulem els temps que es queda cada canal. Amb aquests botons fixem o no els canals i també regulem la velocitat del temps de base d'aquests canals. L'edició automàtica pot servir per automatitzar un plató amb diferents capes de continguts i es pot programar per capes, i també permet la participació en directe on es mescla la figura del realitzador, el càmera i l'actor, el participant. Fem projectes aquí on també tenim RCAs a disposició perquè tu puguis connectar les teves càmeres i puguis incrementar tot el projecte i diguem, participar no només amb el discurs, sinó també amb la tecnologia. És a dir, que intentem fer sistemes oberts que puguin créixer amb diferents versions. Bé, altres elements que construïm seria, per exemple, una petita estació emissora de Narrowcast, de baixa potència. Una estació emissora que es composa de moduladors i un amplificador i un multiplexor per fer l'edició, i que és una petita emissora de televisió d'uns 300-500 metres. També tenim aquest concepte de la mecanització amb maletes, perquè així són elements fàcils de muntatge i desmuntatge, etc. I després ja arribem, per exemple, a les càmeres. Aquests són els receptors dels emissors d'aquestes ONGs, independents, sense cables. I amb tot això construïm tot el procés del que seria una televisió feta a mà, amb un discurs ben diferent a la televisió convencional, que ens serveix, diguem, per crear els continguts i per enxamplar les possibilitats que té l'audiovisual tal com el coneixem. Un cas que ja vam inventar, no sé, devia ser l'any 2000, i que d'alguna manera també implica un discurs ideològic i no només és un element tècnic. Tenir una càmera implantada en un casco que pots girar, que després s'emet sense fils, que té diferents opcions de microfonia, aquí té els potenciòmetres, etc. I és una mica un cas que podria utilitzar un flaner, un passejant, un neoquí, no? Ell potser vol buscar una notícia, vol anar al carrer per filmar l'aconteixement, per buscar aquesta notícia, treu el que ell veu, és el que reflexa el casc i ho emet directament. Es diu ENG Neoquinoc, la notícia convencional és la que cobreix un ENG, un Electronic News Gathering, que seria una unitat mòbil. Una unitat mòbil es composa normalment d'un cotxe, que li diuen el ENG, allà hi va un periodista, un càmera, un sonidista i en tot cas un il·luminador, i en tot cas pot anar darrere una camioneta per fer un radioenllaç en directe per treure aquesta notícia. Jo crec que la informació és més subjectiva, totalment subjectiva, que s'han de portar aquests cascos, que han de participar, que s'han d'implicar en la notícia, i aquí torno a dir que no seguim fidelment el Ziga Vertov. El Ziga Vertov anava amb aquestes càmeres de cine i té aquests textos que diu que si el camarada obrer cau d'un andami, el Neoquinoc primer el filma i després l'ajuda, no? I creiem que en aquest casc tu l'ajudes i el filmes alhora. És a dir, en un cas com aquest, té les mans lliures, té la implicació, tu ets el redactor, tu surts davant, però també surts darrere. Per això es creen aquestes paradoxes dintre de la televisió experimental. La paradoxa està en que l'acumulació de informacions subjectives l'únic que farà l'objectivitat, perquè aquesta objectivitat que ens venen els mitjans és molt subjectiva i va molt relacionada amb el poder.